Ara encara queden, el Mediterrani encara queden llocs molt semblants. Per exemple, n'hi ha un de molt maco que us recomano anar a veure, per exemple, són les llagunes de Pego, a Alicant, o aquí a Torreblanca, ben a prop a Castelló, que encara són aquests entorns on hi ha grans fonts d'aiguamolls de l'Empordà, si un altre lloc, però encara queda part d'aquest tipus d'ecosistemes litorals, lligats a l'aigua barreja entre l'aigua dolça i l'aigua salada. També en tenim un de molt a prop aquí al Gaià, és veritat, Torre d'en Barra, de petit tamany, que apareixem. Però aquí l'interessant d'aquí és que tenim, a part de que puguem tenir per tot els referents actuals, tindríem també els referents fòssils, que ens permetrà reconstruir una mica com eren els ecosistemes fa un milió d'anys i comptant bàsicament amb el registre paleontològic. I això és una mica el nostre objectiu a mig termini d'intentar explotar aquest tipus d'instal·lacions que em preguntaves. Déu meu, és que va ser fins al dia 1 de juny, en aquest cas on som ara, i també l'altra cota, la cota 2, aquí estem a la 1, no? Sí, la mina, no, aquesta és la 2. La 2, la mina, no? Si la mina, sí. I l'altra? I l'altra? La cala 1. Sí. I a la cala 1 heu trobat també algunes restes interessants, no? La cala 1 és una qüestió molt... van sortir les defenses aquestes conegudes del 2007. I bueno, ara explicaré una cosa curiosa. Sabeu que, per exemple, als pel·lícules del Tarzan hi ha els cementiris d'elefants. I possiblement el que pensem, en aquests ambients humits, on hi ha aquestes llacunes, la cala 1 possiblement serà un cementiri on podem trobar moltes restes de grans herbívors, especialment elefants, i d'alguna manera és el que anem a trobar. De fet, ahir ja vam començar a trobar uns ossos molt grans, estan en una unitat que encara no és tan dintre del context on vam trobar les defenses, són una mica més posteriors, perquè es poden tenir mig milió d'anys. Però, en principi, quan arribem a aquest context d'un milió d'anys, on hi ha també presència humana, pensem trobar una gran quantitat de restes que, possiblement, si tot va bé, si veiem que amb el permís dels propietaris del terreny, seran visitables. La nostra idea de base, la nostra perspectiva, és que intentar escanejar o inclús deixar els fòssils in situ perquè puguin ser visitables i entrar en aquesta dimensió de l'experiència que us deia, d'anar a llocs i poder veure d'això de coses originals que ens permetin fer comunicació científica. Dura feina, eh?